Va sentir molt bé, perquè el dia a dia d'una marca artesana no és fàcil. Hi ha molt d'esforç al darrere i el reconeixement és sempre una gratificació molt important per continuar treballant. Dóna responsabilitat, sí, les ganes de continuar fent-ho igual de bé i de no decebre's a nosaltres mateixos, però sí que el fet de tenir un reconeixement per nosaltres és important, perquè a més és curiós que la marca, com que va néixer una mica fora de les fronteres, de les nostres fronteres, ha estat sempre més reconeguda fora que aquí. I per nosaltres és molt important que se'ns reconeixi a casa, la veritat. Vam començar el 2014 una mica per casualitat. Jo sempre havia portat un parell d'aquestes sabates, quan se'n feia malbé en comprava unes altres. Vaig tenir l'oportunitat, a través d'una amiga que té una botiga, de portar, em va dir, prova-ho, fes-ho, porta'm uns quants parells i provarem de vendre'ls a la botiga en una ciutat com pot ser París. La idea era apropar el món contemporani a la ciutat, treure d'un context molt tradicional, sense girar l'esquena a la tradició, però utilitzant-la com això, com la base d'una feina a fer, no com una cosa que ens lliga, sinó com l'inici d'una història, recuperar un objecte que existia des de feia, no se sap ni quan, des de quan existeix la primera, no estan datades, que s'utilitzava avui en dia i només quedaven pocs artesans que sabien fer-les a les Illes Balears per ballar la dansa tradicional, que és el Ball Pagès, que és el nom que dona la marca.